dos germans, Andrew Charles, contant una història en el desert, han fet feina junts per estrenar la seva pel·lícula al Festival de Múnich. Vale. I... acció! El film comença, com totes, amb el crit d'acció i amb el cap de claqueta, però a partir d'aquí s'inicia una original pel·lícula sobre el viatge de tres joves pel desert del Sàhara.